Noves figures i menys personal a les oficines? Més controladors i més controls? La novetat és ara la figura del responsable d'assegurances de banca personal. En alguns territoris s'aprofita per destituir alguns càrrecs. A d'altres es ven com una oportunitat de creixement professional. I hi ha territoris en els que aprofiten per augmentar la càrrega de treball als subdirectors i subdirectores. Disminueix la plantilla a les oficines, mentre que cada dia hi ha més campanyes, més informes i més controls. La realitat és que cada vegada són més les persones que van canviant les seves funcions, des de responsable de morositat, promocions immobiliàries, ajudants del DAN i ara coordinador responsable d'assegurances. Qualsevol invent és bo per acabar amb les garanties laborals. Per això, Comissions Obreres emplacem a la direcció per negociar la regulació d'aquesta nova figura. 1.500 persones es reparteixen els 500 milions d'euros que suposen les remuneracions de les cúpules del sector financer. En relació amb els resultats, suposen un 2,1% dels beneficis del sector i, paradoxalment, en les entitats que han rebut ajudes representen un 8,9% del benefici. D'altra banda, més de 250.000 professionals del sector financer atenem les necessitats dels clients, que en molts casos descarreguen la seva indignació sobre les plantilles de la xarxa d'oficines. Però la cadena de responsabilitats és clara. Els treballadors i les treballadores del sector no hem participat en les decisions que han determinat el negoci financer i de passada una part important de la crisi del país. Tampoc no hem dissenyat les estratègies comercials que les entitats han ofert als seus clients. El que hem fet ha estat treballar per complir els objectius que altres ens marcaven, en la qual cosa no és tolerable que ens exigeixin responsabilitats que no són les nostres. Comissions Obreres fa uns mesos que van proposar a la direcció implementar un paquet de retribució flexible, universal i voluntari per tota la plantilla. Pensem que ara és el moment adequat perquè permet disposar d'un major salari en obtenir-ne una part en espècie. En deduir aquesta retribució del salari brut i no del net, hi ha una menor retenció i una menor tributació en la declaració de l'IRPF, de manera que el salari disponible és més gran. Per la direcció no suposa cap cost. A què està esperant?